És la gala dels Premis de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Com sabem, consta de 3 premis, un de poesia, que és Sempre Esporrat, amb el qual pretenem des de la Mancomunitat donar-li difusió a lo que és la ruta d'Esporrats de la nostra comarca. Per altra banda, el Premi de Literatura Infantil, el Premi Mancomunitat Municipis de la Safor, Premi Carmesina, i que enguany el donem a Maria Josepa Escrivà, una autora de la comarca, casualment. Això és un motiu de satisfacció més gran encara, si cap. I, per altra banda, el que és el Premi Ferrer Pastor. El guardó Ferrer Pastor és una distinció que fem a persones, entitats de tot tipus, col·lectius de tot tipus de la comarca, que hagin destacat en algun àmbit important i sent de la nostra comarca. Enguany el premi recau sobre Mavi Mestre, que és, després de 500 anys d'existència de la nostra Universitat de València, és la primera vegada que tenim una dona rectora i volem destacar tota la seva trajectòria i este fet, evidentment.